de ben petit sempre he tingut clar que el meu ofici era l'electromecànica. Arrel d'això vaig fer un grau superior i un grau mig d'electromecànica i vaig poder fer les pràctiques en la Citroën i la Ford. En aquestes pràctiques vaig aprendre el bàsic, que és l'ordre i la netedat, i arrel d'això vaig començar a fer reparacions en els cotxes. Reparacions bàsiques, canvis d'oli, pastilles de freno, més que res, bàsicament manteniments. Vaig estar treballant 2 anys en una casa oficial. Arrel d'això vaig poder treballar en una empresa d'obra pública que em dedicava més que res a reparar el que seria la maquinària, retros, des d'una radial fins a un compressor d'aire. La motivació de la meva feina és veure el resultat final, saber-ho solucionar i trobar com arribar-hi a aquesta solució. Que en aquest tram on veus el problema i arribes a reparar-lo és on aprens i on creixes com a mecànic. És un ofici dur, passes fred, passes calor, físicament esgota, cada dia és una cosa nova, un repte nou, un problema nou, i per això has de tindre l'afany de superació personal per poder arribar a aquest final d'aquest repte. El meu consell per a una persona que vol entrar en aquest ofici seria que t'ha d'agradar i t'has de voler superar a tu mateix cada dia.